Recorden la calor que hem patit este estiu i l'anterior estiu? Recorden com plou i com no plou des de fa uns anys? Saben per què augmenta la temperatura en Mislata? I saben per què fa més frescor en un poble rural que en un poble urbà com és Mislata? Saben que Mislata és un municipi altament contaminant? Com podem resoldre a nivell local aquests problemes? Com podem ajudar a reduir el canvi climàtic? Podem fer-ho amb les 8 propostes d'acord que ara anomenaré. La primera, amb obtenció de dades ambientals i mediambientals sobre Mislata, dades actualitzades i de qualitat, comprovables, i que complisquen amb el que demana i proposa l'ONU en el programa d'UNEP. Obtenció de les dades en més de 6 mesos i sota la supervisió d'agents independents com són les universitats o centres d'investigació mediambiental. Dos, en la presentació d'un pla de renaturalització dels espais públics, en especial atenció amb els espais durs, les illes de calor, com la plaça Major o la plaça de la Llibertat. Tres, en la protecció, millora i condicionament de tots els espais d'horta i altres encara no urbanitzats, així com de la seva biodiversitat, amb especial atenció als propers i propis del Parc Natural del riu Túria. 4. En la posada en funcionament del servei de minibús elèctric de recorregut circular com a alternativa a l'ús de vehicles privats en desplaçaments dins del terme municipal. 5. Amb la plantació d'almenys de 8.000 arbres i no espècies arborees, arbres, en els 4 anys d'aquesta legislatura. 6. Amb la redacció d'una nova ordenança municipal d'urbanisme sostenible i moratòria de noves llicències fins a la seva aprovació. 7. Amb l'aplicació de les directrius del programa de l'ONU, nomenat UNEP, en totes les accions i actuacions municipals. I 8. Amb la creació de l'Observatori Municipal de Canvi Climàtic com a òrgan independent. Continuo la meva intervenció. La humanitat ha abierto las puertas del infierno. Aquesta frase la va dir Antonio Guterres, secretari general de l'ONU, referint-se a l'estiu que hem patit, amb incendis gegantins, onades de calor, amb rècords de les temperatures. També en la temperatura de l'aigua del mar, tempestes, pedregades, bé, no vaig a continuar i no vaig a recordar-los quin estiu hem patit, però com mai. Però serà l'estiu més fresc dels propers decennis, ja que o comencem de manera decidida i autònoma a nivell municipal a enfrontar la crisi climàtica, o cada cop serà pitjor, molt pitjor. Compromís, Podemos i Recortes Zero hem fet un pas endavant una vegada més i hem portat una moció amb propostes per minvar el problema del canvi climàtic en Mislata. Una moció que està basada en les directrius de l'ONU, que legitimen allò que demanem, ja que estan treballades per experts internacionals que ens donen el full de ruta. Entenem que l'Ajuntament pot i deu actuar des de ja. No cal que esperem a plans nacionals que mai apleguem o fer accions parcials senzilles i puntuals amb poc impacte real. La moció que presentem incideix especialment en la reducció de les anomenades illes de calor i planteja una reforestació molt gran de Mislata. No necessitem complicades i modernes màquines per portar endavant aquesta lluita, el que necessitem són arbres, i molts, ja que no hi ha cap invent humà que funcioni com un arbre, que absorbeix el carboni, genera humitat i frescor ambiental, dona ombra i baixa les temperatures de l'espai que l'envolta, i és totalment ecològic. No trobarem res en Amazon paregut a la funció d'un arbre. No hem d'esperar que inventem res. No hi ha vacuna per fer front al canvi climàtic. La solució porta inventada 300 milions d'anys. Arbres, molts per milers. L'Organització Mundial de la Salut assegura que necessitem almenys un arbre per cada 3 habitants i un mínim de 10 metres quadrats d'espai verd per habitant per poder millorar l'aire. Això significa en Mislata uns 15.000 arbres i uns 440.000 metres quadrats de zona verda, només per complir les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut de 2018. Això sí, sense tindre en compte els efectes del canvi climàtic. Cal passar ja a l'acció i plantar arbres per tot el poble. Ja no es tracta de fer parcs i zones verdes boniques i amb atractius espais durs. Cal posar en primer lloc l'emergència climàtica i fer boscos si podem, masses forestals i verdes, amb arbres grans que generen ombra, arbres significatius, arbres que són éssers vius i no només mobiliari urbà. Per aquest motiu, la moció demana que plantem 8.000 arbres en els propers 4 anys, per on puguem i per qualsevol motiu, per cada nou xiquet o xiqueta que nasca al poble, per cada commemoració, per cada obra que s'inaugure, plantem en els propers anys els arbres on se refugiaran del sol i de la calor els milaters i milaters de final d'aquest segle. Cal que plantem els arbres ja, és del futur, el futur de les nostres filles i de les nostres nets. Cal també que canviem el model de construcció i planificació urbanística,
que encara tenim establert i heredat del segle passat. No podem condemnar a les persones que compren pisos ara fets amb plànols, materials i pensaments de fa 20 anys. A viure en caixes de formigó, pladur i ratxola en els que no se podrà estar sense climatització addicional, a la despesa de l'energia que això comporta. Cal canviar les normes de construcció i adaptar-les a la nova realitat climàtica. Aigua, arbres, energies netes, urbanisme sostenible i de baix impacte ambiental, protecció d'escassa natura que ens queda, mobilitat sense carboni i fums, carrils bici, memòries de triple balanç econòmic, social i ambiental, de l'Ajuntament i de l'altre Ajuntament, que se diu Nemassa. Queda molt per fer, gairebé tot, però cal que comencem ja, almenys amb els arbres. D'això va esta moció. De si Mislata volen ser el motor referent en la lluita contra el canvi climàtic o continuem esperant a que algú ens resolga el problema. Els punts d'acord de la moció, que he nomenat inicialment, es basen en allò que les directrius de l'ONU ens marquen. Ja hem evidenciat quin és el problema, quines les seues causes i ara entrem ja a concretar les solucions que des de Compromís Podemos Recortes Cero hem treballat. L'obtenció de dades mediambientals sobre Mislata. Sense dades de qualitat, científiques i comprovables, és impossible avaluar i mesurar cap avanç o retrocés en l'aplicació dels ODS a nivell local. No podrem saber si Mislata ha de reduir el gasto d'energia o si cal restringir la circulació de vehicles per motius de contaminació de l'aire. Si no hi ha dades de qualitat de l'aire, no podem treballar en conseqüència. S'ha fet algun informe sobre medi ambient amb recerca de dades sobre el terreny en els 8 anys anteriors? Presentarem un pla de renaturalització dels espais públics, en especial atenció a la renaturalització dels espais durs i illes de calor com la plaça Major i la de la Llibertat. Secarrals de formigó sense ombra, amb escassíssima presència de vegetació. Per resumir, molts metres d'espai públic perdut. Plantem un cabàs d'arbres en aquests espais, per favor. Protecció, millora i condicionament de tots els espais de l'Horta i altres encara no urbanitzats que hi romanen al terme. Senyora Maiques, vaya terminando, por favor. Sí. Perdó, és que doncs m'he enganyat. En especial atenció als corresponents al Parc Natural del Túria. Doncs queda dit, ni un pan de terra més urbanitzada, no a més asfalt. Mislata no necessita ni més carreteres ni més cotxes. Aquest ha estat un poble d'Horta des de fa segles. Hem d'enfortir el vincle amb la terra ancestral i la cultura pròpia dels valencians i valencianes. Gràcies.